Avui anem a estudiar la substitució pronominal del complement directe. El complement directe, depenent de la paraula que acompanya el nucli, pot aparèixer en tres grups. El primer és quan va acompanyat d'un article o d'un demostratiu. El segon grup és quan aquest complement directe, el nucli, va a soles, per tant, és indeterminat. Quan va acompanyat per un indefinit o quan va acompanyat per un numeral. I el tercer grup és quan aquest complement directe apareix a la forma de neutre. Depenent el grup, el complement directe el substituirem per un pronom o per un altre. Per al primer grup, que és el de l'article i el demostratiu, els pronoms que substitueixen el complement directe són el, la, els i les, depenent si és masculí, femení o singular o plural, depenent gènere i nombre. Per al segon grup, per a tots els casos, per a indeterminat, indefinit i numeral, el pronom que substitueix és en. I per al tercer cas, que és quan apareix el complement directe amb la forma de neutre, el pronom que substitueix és o.